Anem a veure a continuació com podem crear un projecte Angular i com el podem configurar i mica en mica anirem treballant amb ell. El primer de tot serà descarregar-nos el Node.js. Anem a la web de Node.js i ens descarreguem la versió que vulguem. En principi millor que no sigui l'última, sinó la més utilitzada. I l'instal·lem. Un cop instal·lat, el que farem serà instal·lar en el nostre Visual Studio Code el plugin, que és el plugin aquest d'aquí, PowerShell. Per això ens anem aquí a extensions i busquem PowerShell. Aquest d'aquí. Vale? Això ens ajudarà a no tenir problemes amb permisos. Vale? Donem a instal·lar. I si volem activar PowerShell, per defecte el nostre terminal no té el PowerShell, aquí posa que sí, però és que no. Vale, hem de clicar aquí en el nostre plugin, que ja el tenim instal·lat, i això el que farà serà ens activarà aquest terminal d'aquí, que aquest sí que és PowerShell, vale, que posa PowerShell Extension. A continuació instal·larem l'última versió del Node Package Manage. Ens anem aquí a la consola de PowerShell i fem un npm install npm i busquem de latest a forma global. I això ens pot tardar un ratet. Jo en el meu cas tenia una versió anterior, així que m'està dient que tenim aquí una nova versió. Vinga, instal·larem aquí la nova versió. Perfecte, ja ho tenim instal·lat. Ara anem a instal·lar l'npm, per si acas. Bé, estava tot perfecte. Anem a instal·lar ara el TypeScript. Fem npm install menjar TypeScript. Això és l'intèrpret de TypeScript. I per últim instal·larem Angular CLI. npm install menjar Angular CLI i l'última versió, latest. Vinga, ara ja ho tenim tot a punt. Anem a crear un projecte Angular. Per crear un projecte Angular, simplement situem la carpeta en la qual volem crear el projecte. Jo el crearé aquí. Com podeu veure, jo estic situat dintre de htdocs, però no fa falta que estigui dintre de htdocs. Dintre del champ, si vosaltres el creieu allà on vulgueu. Simplement aquesta és la ruta que utilitzo per anar instal·lant aquí tots els projectes. Vinga, per crear un projecte simplement escrivim ng-new i el nom del projecte. Per exemple, projecte Angular. Aquí m'està indicant que em falta actualitzar la versió de Node. Això és perquè jo ja tenia una versió de Node anterior. Així que instal·larem l'última versió. Quan ens demani pel routing li direm que sí, i quan ens demani que utilitzem per estils utilitzarem, en el nostre cas, CSS. Si obrim aquí la carpeta veurem com a poc ens va omplint tota aquesta carpeta, que és el nom del nostre projecte, amb el que seria tot el projecte Angular.
Un cop hem acabat de crear el nostre projecte, toca llançar-lo. Anem a veure'l. Per fer-ho, primer hem d'entrar a la nostra carpeta, la carpeta del projecte. Això, fem un CD i exemple projecte Angular. Aquí estem. Ja escrivim ngserv -o. I això compilarà tots els arxius del nostre projecte i el llançarà en un servidor propi. El -o el que ens indica és que per defecte volem que ens obri un navegador amb el nostre projecte. Molt bé, anem a veure d'on surt tota aquesta informació. On la tenim? Primer, abans que res, fixeu-vos que quan l'hem llançat, aquí ens està indicant que el nostre projecte s'ha llançat en el localhost 4200 i el podem veure si obrim aquesta adreça. D'on surt tota aquesta informació que trobem per aquí? Doncs tota aquesta informació la trobem a dins de la nostra carpeta src. Bàsicament, aquesta és la carpeta que nosaltres modificarem. D'aquí tenim diversos arxius. El primer, el més important, és index.html. D'aquí penjaran totes les nostres pàgines. Angular es basa en la idea de tenir un únic document index.html i anar modificant allò que es va veient dintre d'aquell document index.html. Per fer-ho, utilitza aquest tag d'aquí. Aquesta marca d'aquí ens està indicant que aquí dins és on es carregaran el que s'anomenen els diferents components Angular. Bé, què és un component? Per entendre què és un component, anem a veure per defecte quin component s'està carregant, perquè si us fixeu, en index.html no hi ha tot això. Index és una pàgina molt senzilla. Aquí podríem afegir tot allò que volem que estigui present sempre. Tot i que no és bona idea i el més recomanable és deixar-ho més senzill possible. Anem a obrir la nostra carpeta app i aquí és on tindrem tots els nostres diferents components HTML. Si ens fixem, el primer document que ens trobem és l'app routing module. Anem a obrir-lo un momentet. Aquí és on nosaltres configurarem les diferents rutes del nostre projecte, ja veurem com fer-ho, i direm que quan anem a parar a una ruta voldrem carregar el que anomenem un component. Molt bé, anem ara a veure el component inicial de tots. El component que tenim per defecte és l'app component. I si us fixeu, a l'app component tenim diferents documents. Tenim el CSS, l'HTML, el spec.ts i el component.ts. Nosaltres modificarem aquests, bàsicament. I començarem per veure l'app-component.ts. El TS és de TypeScript, que si us fixeu és un llenguatge molt semblat a JavaScript, però que està tipat. Veurem que té les seves particularitats, però és un llenguatge molt semblat a JavaScript. Què ens diu app-component? app-component.ts és la lògica que controla la vista. I on tenim la vista? La vista la tenim aquí, en l'HTML. L'HTML és allò que es veu. Si pensem en un tipus de model vista controlador, doncs tindrem que el controlador és el nostre component.ts i la vista és el nostre component.html. Si us fixeu, qualsevol component tindrà aquesta estructura d'aquí. El seu controlador del component tindrà aquesta estructura. Això al final és una classe. Si us fixeu, és una classe. Aquest és el nom de la classe del meu component. No haurien d'haver-hi dos classes que es diguessin igual, no poden existir dos components que es diguin igual perquè no sabria quin utilitzar.
i davant d'aquesta classe se li afegeix el @component amb el que s'anomena un decorador de component amb la configuració d'aquest component. Si us fixeu, aquesta configuració és un JSON en el qual indiquem el seu selector. I què és el selector? El selector, si us en recordeu, tornem un moment a l'índex HTML, a posar això a la dreta. Si us fixeu, el selector es correspon exactament amb això d'aquí. Perquè el selector és un text que nosaltres ens podem inventar que el que provoca és que si en algun HTML hi ha un tag igual que aquest selector, carregarà allà dins aquest component. Si volem modificar els estils CSS d'aquest component, el que haurem de fer és modificar l'arxiu appcomponent.css. Si ens fixem en template URL, només tenim un únic arxiu, i és que cada component només pot tenir una vista. Però, en el cas dels estils no és així. Un component pot tenir múltiples arxius CSS. Per això aquí el que tenim és un array. Aquí podríem afegir amb una coma un altre arxiu CSS que vulguem vincular en aquest component. Anem a obrir l'appcomponent.html per veure què és el que hi ha dins. Posarem aquí a la dreta. I si us fixeu, això és exactament el que nosaltres estem veient aquí. Baixem una mica perquè hi ha tots aquests estils. I, molt important de notar que dintre d'aquest HTML no hi ha cap tag HTML. Aquí dins tot el que tenim és el tag style, però no hi ha cap tag HTML. I és que en Angular només hi ha un únic tag HTML, que és el que tenim a index, que és l'únic lloc on tindrem l'HTML, és l'únic lloc on tindrem el head, és l'únic lloc on tindrem el body. I aquí, per defecte, sempre deixarem l'app-root i sempre, el més pràctic és deixar sempre l'app-component com a component inicial. Després ja veurem com podem canviar i com podem navegar entre diferents components. De moment ho deixarem així. Si ens fixem, aquí tenim, com estàvem veient, tot el codi HTML que es correspon amb aquest codi HTML d'aquí. Anem a borrar-ho tot perquè aquí tot això és informació addicional. L'únic que ens interessa deixar és el tag router outlet, aquest el deixarem, i també deixarem aquí el títol. Anem a buscar a veure on tenim el títol. Aquí tenim welcome, i aquí deixarem aquest span en el qual hi posa títol. Vinga, tota la resta ho borrem. També ho podem borrar tot i escriure, Vinga. Molt bé, si us fixeu, jo ara, si gravem aquest també, i automàticament se'ns actualitza i l'únic que ens sortirà és aquest text d'aquí. Exemple, projecte Angular, ABP running. Si ho comparem amb el que hi ha aquí dins, veureu que aquí sí que surt l'app running, però exemple, projecte Angular és un valor que ens surt aquí a l'esquerra, on posa appcomponent.ts. Això és perquè a l'hora de mostrar missatges, a l'hora de mostrar valors, els valors normalment el que els tindrem definits és en el nostre component. Aquí és on tindrem els nostres valors i quan vulguem mostrar un valor en el nostre HTML ho farem d'aquesta manera. Obrirem claus, nom de la variable i tancarem claus. D'aquesta forma jo puc crear aquí una altra variable, exemple text, i li posem el text que nosaltres vulguem. Aquest és l'exemple
Bueno, fiquem exemple d'Angular. Anem en compte amb les cometes. Mostra, com afegir text. I tanquem per aquí. D'aquí diverses cosetes. Si nosaltres volem afegir més d'una línia, és a dir, si això volguéssim mostrar d'aquesta forma, recordeu que amb JavaScript no ens ho permet fer, aquí ens mostra un error. Podríem o bé concadenar-ho, per aquí ho concadenem com dos strings, o si no, més pràctic, en comptes de concadenar-ho, és utilitzar l'accent a l'esquerra per indicar que tot això és un text que està escrit en múltiples línies. Si fem servir l'accent a l'esquerra, i a més aquí ens estalviarem tenir que posar aquesta contrabarra. La contrabarra és per si jo aquí volgués posar un accent a l'esquerra, aquí ens l'estaria aturant, però si vull indicar que aquest accent a l'esquerra no el tingui en compte, no l'utilitzi per al que jo l'estic utilitzant aquí a l'inici, sinó que simplement és un text que vull mostrar, doncs li afegim la contrabarra davant. Bueno, ho he tret, però aquí ho tenim. Així ens sortiria aquest text escrit. Si vull mostrar aquest text per aquí, sigui on sigui que jo el vull mostrar, jo puc col·locar per aquí una H1, per exemple, i aquí dintre li posem exemple text. Actualitzem, gravem, Ctrl S i aquí ho tenim. Després, per acabar, anirem veient, per acabar aquesta introducció d'Angular, veurem un altre arxiu molt important, com és l'app module. En l'app module és on hi anirem afegint una descripció de tots els components, aquest d'aquí, hi anirem afegint tots els components que anem creant, ja veurem com fer-ho, però que anem creant en el nostre projecte Angular. Si us fixeu, ara mateix només hi ha un únic component creant, que és el component app component. Aquí tenim l'app component. A mesura que vulguem crear components nous, aquí haurem d'anar afegint els nostres components. Ja veurem que podrem afegir més endavant mòduls i els afegirem aquí, en els imports. Com a arxius addicionals, fixeu-vos que, a més aquí com a arxius principals d'index.html, tenim el main.ts, que seria el que ens controla aquest index.html, però en principi no el farem servir, i el styles.css. Aquest arxiu CSS contindria codi CSS global per tot el nostre projecte. Fixeu-vos que el CSS d'un component és CSS que només s'aplica en aquell component. Per exemple, l'app component CSS només s'aplicarà en aquells components que el tinguin vinculat. I la vinculació, recordeu que la fèiem aquí, en l'app component.ts. La vinculàvem d'aquesta forma. Però Styles CSS es vincula a tots els arxius.